Hola, em dic Dani i avui us recomanaré el llibre Orígenes Doctor Muerte, ¿vale? Que bueno, més que un llibre és un còmic i això li encantarà als fans d'aquest personatge de Marvel perquè, a més de la història d'origen, evidentment, inclou alguns còmics vells d'aquest personatge i jo crec que és una gran oportunitat per als fans de, doncs, el personatge en si. Una joia de còmic, us ho recomano de tot cor i bueno...